El Club Natació Prat ha presentat els nedadors i nedadores que formaran part de l'entitat per aquesta nova temporada. Un acte que s'ha celebrat a la piscina del Fondó d'en Peixo i per on han desfilat vora 150 esportistes entre totes les categories. Una fórmula que el club repeteix per segon any consecutiu amb la finalitat de donar visibilitat a tots els seus integrants de cara a aquest nou curs davant la ciutadania. És un club amb un potencial molt gran, tenim molts nens que vulguin fer natació i ara el que em falta és aconseguir tenir un compromís més gran per totes les parts per complir amb els entrenaments i aconseguir cada cop que sigui un club més competitiu. No volem campions, però sí volem gent compromesa amb l'esport que fem. Un dels reptes que es marquen des del club és el de consolidar la base, que segueix sent una part important de l'entitat, enguany amb prop de 80 nens i nenes que practiquen la natació. També destaca la secció màster amb prop de 40 nedadors i nedadores i la de la natació adaptada, que ja arriba als pràcticament 10 esportistes que pateixen algun tipus de discapacitat física o psíquica. A curt termini, el club es marca les properes lligues catalanes. En principi, ara complirem les lligues catalanes i al Nadal ja tenim els primers campionats de Catalunya infantils i júniors i res, anar a seguir fent i sobretot entrenar molt i passar-ho bé. La presentació ha finalitzat amb exhibicions de tots els grups d'edat. Cal dir que la temporada d'enguany es presenten diverses cites destacades, on la novetat serà el trofeu de natació Benjamí, un campionat organitzat pel Club Natació Prat al Fondó d'en Peixo que tindrà lloc el proper mes de maig i on participarà la millor natació Benjamí catalana.